cas que quan va publicar aquest tuit en Dani estava intercanviant opinions i punts de vista, va intervindre Tamara Carrasco. Tamara Carrasco també li va sortir després tot aquest assetjament, tot aquest no poder anar a veure la mare perquè estava confinada a la seva població quan estava malalta, tot això te surt després. Totes aquestes porqueries te surten després. Quan ja has passat tot lo dolent i ho has superat, al cap d'un temps, jo coneixo molta gent, jo tinc una antiga companya de feina que després d'estar bé de tot solucionat va agafar una depressió que no podia posar ni un peu al carrer i tenia agorafòbia. No és fàcil. Hi ha gent que té pics de pujades i baixades, que hi ha dies que estan eufòrics i hi ha dies que no s'aixecarien del llit ni per anar a pixar. De veritat, que realment no és fàcil. Hi ha molta gent que pateix molt i amb la pandèmia la gent que té molta fragilitat, està faltant molta gent, no només la gent famosa. Ens està faltant molta gent perquè no superen aquesta situació. Cuidado amb els indefensos, amb els que estan sols, amb els que es troben desatesos per als serveis socials. Cuidado, estem per ells. Una paraula, un cafè, anar a dinar. No costa res convidar el Dani a una birra, que són 2 euros. I xerrar una mica, no és el preu de la birra, és xerrar una mica amb ell, estar amb ell i riure una estona. No costa res. Tots el coneixem i tots ens el trobem a les mans.